Bé, bona tarda a tots. Com bé saben, ahir ens vam reunir amb el conseller Mas-Colell per parlar dels pressupostos del 2012, que han de ser presentats per la seva aprovació. Les línies mestres d'aquests pressupostos, tal com ens van explicar i amb la documentació que ens van fer a mans, són l'increment dels recursos, dels ingressos, per la via de noves formes impositives, per la via de la venda de patrimoni de la Generalitat de Catalunya, i això permetrà fer una retallada de les despeses d'un 4%, que permetrà mantenir la despesa pública en sanitat, és a dir, en salut, en ensenyament i en benestar. Entenem que d'aquesta manera el que ha fet el conseller i el seu equip ha estat prioritzar el mantenir la despesa en polítiques socials. També vam fer dins el decurs de la conversa esment a una situació que s'està produint, que és la que la Generalitat hagi de fer front a tot el que representa l'increment dels interessos del deute i el que representa el pagament dels finançaments diferits. Això realment, aquestes obligacions financeres que té la Generalitat són la gran llosa dels pressupostos del 2012. Vam fer saber al conseller, des de Democràcia Catalana, l'equip nostre, vam fer saber al conseller i al seu equip la nostra preocupació pel retard en els pagaments a proveïdors de l'administració pública. Ens estem referint al retard en els pagaments als autònoms i a les petites i mitjanes empreses, i aquest retard, òbviament, els està perjudicant molt, i vam demanar que, en la mesura del possible, des del govern de la Generalitat, es prioritzi el pagament a aquestes petites i mitjanes empreses, a aquests autònoms. Val a dir que el principal problema de l'economia catalana continua sent l'espoliació que pateix Catalunya per estar sotmesa a l'estat espanyol. I en aquest sentit el panorama el veiem molt negre. El veiem molt negre perquè si ja era altament improbable que el pacte fiscal prosperés, el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic prosperés, ara, amb la majoria absoluta del PP, encara és més altament improbable, i el govern, de moment, encara no té un pla alternatiu. En qualsevol cas, sí que vam valorar positivament aquesta actitud que té el govern, almenys és la que apreciem nosaltres fins ara, una actitud de mirar endavant, una actitud constructiva, i el que vam demanar al conseller és que políticament es faci un esforç per treballar per la construcció de l'estat propi, de l'estat català, en el sentit d'explicar als catalans el cost que té el dependre de l'estat espanyol i això comparativament amb els avantatges que representaria pels catalans el no dependre d'Espanya. Dit això, vam fer saber al conseller d'Economia, al conseller Mas-Colell, el nostre posicionament, que serà favorable als pressupostos del 2012 per dos motius fonamentals. Primer, perquè pensem que des del punt de vista tècnic, des del punt de vista de procediment, des del punt de vista de la feina que s'està fent per part del conseller Mas-Colell i el seu equip, pensem que és molt bona, que és encomiable la feina que estan fent. Valorem molt positivament el fet que davant de la situació en la que estem difícilment es podria fer millor, i en aquest sentit ja vam fer saber al conseller que valorem el coratge a l'hora de prendre decisions difícils i també el mantenir-se ferms amb les relacions amb l'estat espanyol. L'altre motiu és per coherència política. Nosaltres ja els darrers pressupostos els vam votar a favor, vam votar afirmativament, pel fet que pensem que la política catalana ha d'estar decidida pels partits catalans. I amb el nostre vot afirmatiu estem donant l'oportunitat un altre cop que hi hagi una entesa entre els grans partits catalans, que són Esquerra Republicana i Convergència i Unió,
I en aquest sentit pensem que votant a favor estem donant un altre cop l'oportunitat perquè hi hagi aquesta entesa dels grans partits catalans i puguin aprovar una qüestió tan important, una matèria tan important com són els pressupostos de la Generalitat de Catalunya del 2012. Moltes gràcies i quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. Sí, senyor Laporta. Voldria que ens valorés, avui el govern ha fet públic ja que ha decidit portar als tribunals l'estat espanyol per l'incompliment del pagament de l'addicional tercera. Bé, això està en la línia del que he exposat ara, no? Nosaltres estem valorant positivament aquesta actitud de coratge, reitero, a l'hora de prendre decisions difícils i de mantenir-se ferm a l'hora d'exigir el que pertoca. I penso que és una bona decisió, que cal utilitzar totes les vies legals que hi hagin, que la llei ens permeti per exigir el pagament d'aquests milions d'acord amb la disposició addicional de l'Estatut. El que entenc és que ara s'ha iniciat la via administrativa, com és la que pertoca, i en aquest aspecte estarem molt atents al resultat d'aquesta acció. No sé si em deixa fer una pregunta de fa una temporada, perdoni, però com que fa dies que no hem gaudit de la seva presència, el judici... Sí, he estat aquí tots els... No, però dic en roda de premsa. Tots els festos. El judici que va haver-hi pel tema d'Uzbekistan, vostè va admetre que havia cobrat 10 milions d'Uzbekistan. Jo recordo declaracions seves que sempre havia dit que no faria negocis com a president del Barça, almenys negocis esportius. No sé si és una mica contradictori els fets i les paraules. Això ja ha quedat aclarit. Afortunadament, la sentència ha estat favorable a les nostres pretensions. Evidentment, jo no he fet mai negocis com a president del Barça, utilitzant el Barça per fer negocis. Aquesta és una operació que es va fer en el meu despatx professional. Jo no he negat mai que treballo d'advocat i he anat treballant d'advocat durant els anys que vaig ser president del Barça, perquè reitero que el càrrec de president del Barça és honorífic i gratuït. Aleshores, tot va quedar ben aclarit en el judici que es va celebrar i afortunadament hi ha hagut una sentència favorable de la qual estic, com vostè comprendrà, molt satisfet de que qui hagi actuat amb oportunisme per aconseguir alguns avantatges, com va ser el cas de la part actora, no hagi aconseguit el seu objectiu, que era intentar desprestigiar la feina que hem fet en el meu despatx i per tant en aquest aspecte estic molt satisfet del resultat. Sí, com a expresident de... Aquí al final. Com a expresident de Solidaritat Catalana i com a diputat m'agradaria conèixer la seva opinió respecte als incidents i la polèmica que hi va haver sobre el que alguns van titllar de coartar la llibertat d'expressió i els altres van titllar de respecte a la cambra i la decisió que ha pres avui la Junta de Portaveus. A mi em sembla bé el que ha decidit avui la Junta de Portaveus i el que ha dit la presidenta a la mesa, en el sentit que dona llibertat de consciència a tots els diputats per utilitzar les expressions que considerem oportunes a l'hora de plantejar i d'explicar els nostres plantejaments. I penso que hem d'actuar sempre amb una màxima correcció, si és possible amb una màxima elegància i utilitzant un lèxic que sigui respectuós i que, a més, sobretot que sigui molt clarificador. I per tant, en aquest aspecte jo crec que tots podem tenir l'habilitat retòrica suficient per explicar clarament, sense utilitzar cap tipus de paraula que pugui ferir excessivament les sensibilitats dels altres diputats, hem de tenir l'habilitat retòrica suficient per explicar-ho clarament i que ho entenguin els ciutadans. Hi ha paraules que s'havien d'alguna manera posat en qüestió que certament no veia el per què no es podien utilitzar i per això celebro que la presidenta, i en aquest sentit vull felicitar-la pel fet que jo crec que ha tingut la valentia de rectificar, que sempre veritablement és molt lloable, i per tant penso que la presidenta ha fet bé ara a l'hora de rectificar. Per què rius? Rius. Perquè... Bueno, ho has dit tu, sí. Jo dic que està bé que hagi rectificat i em sembla que ha estat molt sàvia, sí.
Dic que com vas rient, a mesura que vas escrivint, dic, no, escolta, no deixis de passar-t'ho bé. Estem? Molt bé, gràcies. Bueno, no ens fotis en un problema d'aquests que no cal. Sí, el que volia preguntar és si en el cas de que Convergència acabi pactant el pressupost amb el PP, quin serà el sentit del seu vot als pressupostos? A veure, el posicionament de Democràcia Catalana del meu partit, i el meu en particular, com a representant del partit i membre de la cambra, és un plantejament propi i amb independència del que decideixin la resta de partits. És a dir, el que decideixin els altres partits ho respectem absolutament, però nosaltres votarem sí als pressupostos per les raons i els motius que he expressat anteriorment i que això doncs, és independent del que facin els altres partits polítics. El que vull fer saber, i ho he fet saber al conseller i al seu equip, és que nosaltres votarem que sí als pressupostos del 2012 per coherència política i perquè pensem doncs, que estan fent molt bona feina davant de la situació que estem patint i especialment perquè doncs, home, es prioritza el manteniment de la despesa en polítiques socials, com he dit abans, i l'actitud que tenen de coratge a l'hora de prendre decisions difícils i de mantenir-se ferms davant de les relacions amb el govern d'Espanya. Per tant, és independent el que facin els altres partits sota el nostre punt de vista. Nosaltres ens posicionem, a més, perquè no hi hagi, i a més ens posicionem i ho farem, tal com vam fer l'any passat, i així donem una oportunitat que hi hagi una entesa entre Esquerra i Convergència per votar els pressupostos, perquè hi hagi una entesa entre els partits catalans que puguin decidir la política catalana i una política tan important com és la decisió respecte de quins han de ser els pressupostos i quines han de ser les prioritats de la Generalitat en l'exercici 2012. Gràcies. No hi ha més?